celebritat de mentida. Cognom de marquesa, aires d'estrella i modals de trapella. Avui, a Romesco, entrevistem l'Emma Cruscat de Palau-sabull a Vallobac, la noia de la caseta de fusta que era hippie abans que fos mainstream. És filla d'orfenat, sense res, sense... Bona tarda, Emma. Estem molt contents de tenir-te avui amb nosaltres. Hola, puc agafar una mica d'aigua? Sí, clar, només faltaria, però què fas agafant la caixa sencera? Ai, bueno, com que m'has dit que sí... És igual, agafa, és igual, cap problema. Escolta, Emma, l'últim capítol de Plats Bruts va acabar-se així. Emma Cruscat de Palau-sabull a Vallobac va reprendre la seva carrera delictiva i després de fer una gran fortuna es va comprar una illa a Bali. Disculpa l'atreviment, però com la vas pagar? Ah, molt fàcil. Bali no és com la Barceloneta. Allà hi ha molts cocos, saps? És fàcil fer business. Ah, per tant vas dedicar-te a vendre cocos robats. Bueno, que no són de comprar. Escolta, Emma, no ens quadra que puguis comprar-te una illa només venent cocos. A nosaltres ens ha arribat una altra informació. És cert que has rebut una gran indemnització? Bueno, vale, tens raó. Em vaig poder comprar l'illa per una compensació econòmica de la Fox. Què dius ara, la Fox? La productora de les pel·lis? Sí! Exclusiva Romesco. Si és una exclusiva, em pagareu diners? No. Ah, vale. Però escolta, va sortir a la Fox, la tele americana? No, què va? El que passa és que l'escopeta de maquillatge d'en Homer la vaig inventar jo. I clar, els vaig haver de denunciar perquè s'ensorressin en la misèria. És que, per què són tan bordes els de la Fox? Però Emma, un moment, això és molt fort. Ens estàs dient que l'escopeta cosmètica és idea teva? Sí, l'ombra dels ulls Ous Panda que porto avui me l'he fet amb el fusell. Què et sembla? Mola o no mola? Mola. Però no m'hauria imaginat mai això dels de la Fox. Són d'aquells que els hi dones la manga i t'agafen la minga, oi? Exacte. S'ha de vigilar molt amb els que tenen la mà molt llarga. Però, canviant de tema, que et puc fer una pregunta? Totes les que vulguis. Aquestes cadires són noves, oi? Sí, de fet les van canviar no fa gaire. Que et sap greu si me n'emporto una a casa? És que vull renovar la caseta de fusta, però abans m'agradaria provar-la. Doncs no ho sé, potser hauria de preguntar als de la SER. Ah, que no te'n fies de mi? Jo em pensava que ja érem amics. Sí? Sóc amic teu? Ai... Bueno, doncs imagino que si no tardes molt a tornar-la no passarà res. No passa res, home, ho tinc tot controlat. Demà mateix la tornes a tenir aquí. Pel meu que espero que sí. Escolta'm, Emma, tornant a l'entrevista. Tot i tenir una illa, sembla ser que continues vivint a la caseta de fusta. Què se n'ha fet d'en David i en López? Encara viuen al pis? I tant! Aquests dos no marxaran mai. El López té 3 fills amb la Guillermina i viuen tots allà. I en David segueix sense menjar-se un rosco. Qui m'imagino que, malauradament, ja no viu entre vosaltres és la iaia Asunción. Com va ser acomiadar-se d'ella? Va viure els seus últims dies en pau? La vieja! Ojalà l'hagués palmat. La molt cabrona encara està viva i a sobre viu amb mi a la caseta de fusta. Com que viu amb tu? Doncs la Carbonell va tornar fa uns anys i quan va veure que l'havien canviat per la vieja ens va disparar amb el fusell com una boja i me la van encomanar a mi. Et vaig trobar allà a la platja i la vida em va canviar. I escolta, Emma, i de l'urbano aquell, què se'n va fer? L'Àngel? Això, la gent Àngel, Fontanilles i Cruïlles. Vau tornar a ser parella? No! Ja fa molt de temps que ho vam deixar. Però què dius, Emma, si l'Àngel era un àngel? Vam estar a punt de casar-nos, però per sort al final no ho vam fer. Ai, quin greu que em sap. Què va? Pues era molt avorrit. No es volia colar ni al metro. Ja, però va ser gent del mes durant 2 anys consecutius. Fèieu molt bona parella. Emma, però què mires? Uala! Aquest lladre elèctric és enorme! Clar, pensa que hi ha molts micròfons en aquest estudi. Però ara només n'estem utilitzant 2, no? Sí, ja, però bueno, ara mateix sí, però... Llavors no passa res si n'agafo un, oi? Home, dona... El puc agafar o no el puc agafar? És que sense això no podem fer... És que saps què passa? A la caseta de fusta només hi ha un endoll. I la vieja té tot el dia la tele encesa i no puc enxufar res. Demà te'l torno. No, que ens quedarem sense llum! Clar, tia, perquè ell es pensa que ella vol ensenyar-li els pits. Però és que no ho entenc. Però com un gos s'ha de dir mis tetes? Gerard, què fas aquí, l'entrevista? Tios, que s'ho estan portant tot. Què? Sí. L'Emma?
Sí, l'Emma, aigües, cadires i fins i tot un lladre de la llum. Li heu de parar els peus. La mare que la va matricular. Bueno, però què fem? Anem! Mira, aneu vosaltres, que a mi encara em robarà els calçotets. Ets gallina. Deixa-la, Aida, va, anem. Òndia, però si ets la Mònica, no? La Mònica Glenzel, oi? Hola, sí. Ostres, és que... parlarem del tràmit, la pròxima obra que representaràs aquest setembre al Teatre Borràs, però abans, què et sembla si fem un breu repàs dels teus treballs més coneguts? Bé, d'acord. Fem-la. Comencem per Plats Bruts. Vosaltres us esperàveu aquesta acollida que va tenir la sèrie? No, en absolut. De fet, nosaltres, abans no es va començar a gravar, portàvem ja 2 anys, escrivint guions, pensant, parlant, no? Cada vegada que anàvem a fer un bolo a la furgoneta era el tema. Era el tema de quan s'estrena. El que passa és que no hi havia manera que hi hagués ningú que confiés en nosaltres i ens deixessin colar-la de tele. També saps què va passar? Que nosaltres no treballàvem com una indústria, saps? Nosaltres érem una companyia superpetita. La primera i la segona temporada pràcticament la van escriure sols el Jordi i el Joel, i els altres anàvem comentant coses, els anàvem llegint, anàvem fent. Perquè vosaltres teniu com... O sigui, he vist a moltes entrevistes que sempre dieu nosaltres no ens vam inventar res, però realment a Catalunya jo crec que ho vau canviar tot. Ja, però nosaltres érem superfans de Fraser, de Friends, i ens passàvem les nits mirant aquests programes, vull dir, i després el que sí que no s'havia fet mai aquí, perquè no es contemplava, és que es gravés en públic, i nosaltres vam ser superpesats i volíem públic, i teníem a cada capítol 50 persones. Vau tenir algun tipus de problemes per riure-us de lo sagrat a Catalunya? No, que érem una mica inconscients. No, dèiem el que ens venia de gust. Vull dir, al principi teníem una correctora de català que es passava tot el dia perseguint-nos, aleshores vam aconseguir amb els directius de la tele de dir no, és que el que volem parlar és com parlem nosaltres al carrer, que és de fet on trobes la comicitat, i jo què sé, si quan el Jordi Sánchez era petit i veia el planeta de los simios, no existia el planeta dels simis, i és així. Mentre espero el Paco assegut a la taula, formo una pistola amb la mà. Aixeco verticalment el dit gros i estiro l'índex recte cap enfora. No sé si la meva situació pot admetre cap tipus de millora, però... I want to break free. I want to break free. Ara que estem escoltant un breu fragment del Marilula, per la gent que no l'hagi anat a veure, pots explicar què significa més o menys Marilula? Marilula era les inicials d'un medicament imaginari en el que el personatge intentava una mica sortir d'aquesta monotonia de vida i d'hipocresia, no? I s'acabava prenent un Marilula. Que ho solucionava tot. Sí. És un altre tipus d'humor. Aquesta obra era un tipus d'humor que a mi m'encanta, que és l'humor negre. Sí. L'humor àcid i el de crítica, sobretot el de crítica social. Diries que, és que és un topicazo, però aquesta obra creus que interpel·lava l'espectador? Pel format com estava, Pretenia, de fet parlava al públic, i el públic tota l'estona estava reflectit en un mirall, no? I quan la Marilula doncs moria, perquè la solució era anar al cel, i després veia que ni anar al cel hi ha solució, doncs el públic deixava de reflectir-se en el mirall. A més, aquest escenari el va muntar com un familiar teu? Sí, el meu germà, el Max Glenzel. Caram. El meu germà és un superescenògraf, Ell sí que té premis i ha treballat moltíssim. Una família de cracs, tu. Sí, home, i a més què he de fer? Si tinc família que és tan bona, doncs tiro d'ells. I tant, ben fet. Passem ja al bloc de la pròxima obra que s'estrenarà breument el 12 de setembre al Teatre Borràs. Es diu El Tràmit. Què ens pots explicar d'aquesta obra? Doncs que és una comèdia escrita pel Fernando Trías de Bes, que la dirigeix el Martí Torres, i que som un equip de 6 actors que estem tots... Qui està més zumbant no se sap. Hi ha la Susana Garachana, el David Bagès, hi ha el Xavi Serrano, l'Àlex Casanova, el Manel Sanz i jo. Caram. I és una comèdia... marciana. Sí, però després té el seu què, No és una comèdia per riure, per passar superbona estona, però també té el seu punt de burxar. Sí, he llegit que en aquesta comèdia res és el que sembla. No, exacte. Ja ens ho trobarem. Sabem que hi haurà corrupció.
Sí. Espanya, corrupció, una obra de corrupció. I a més, en el món universitari, n'hi ha tot arreu, i el Fernando ha decidit enfocar-ho en el món universitari. La podem trobar al Teatre Borràs a partir de la Diada. Hem sabut que aquests protagonistes es veuran immersos en corrupció. La pregunta és, tu creus que tothom té un preu? Malauradament, crec que sí. Ostres. Desitjaria que no, però jo... No només per pasta, per moltes altres coses, però tots posem valor a les coses. I ja m'agradaria... Dir que no. Exacte. Però sí, això a més és una pregunta... Mira, parlant d'universitaris, això va ser una pregunta de la selectivitat. Sí? Sí, de quan jo em vaig presentar. Pues moltes gràcies per l'entrevista. Recordem, podreu trobar el tràmit a partir del 12 de setembre al Teatre Borràs. I ara la meva companya Eda et farà un joc també una mica marcià. Doncs després d'aquesta entrevista espectacular que t'ha fet el meu company, et faré un petit joc, i com que pròximament estreneu una obra on hi ha 3 científics que han de provar l'existència d'un extraterrestre, nosaltres t'hem preparat un joc paranormal, que consisteix en respondre una afirmació científica, o sigui, has de dir si és certa o és falsa, i si jugues al final, doncs et donarem un petit obsequi. Tu saps que jo sóc actriu, no? Sí. Val. En som conscients. D'acord. Val, doncs si estàs preparada... Que jo vull l'obsequi. Clar, No, ja I te l'has de tant. guanyar, Sí, l'has de guanyar, I Mònica. tant. Val, doncs comencem. La primera pregunta és perillosa la vida extraterrestre? Si és perillosa? Xan. No. Bé, doncs, segons Stephen Hawking, sí que és perillosa perquè si existeixen extraterrestres tecnològicament avançats podrien convertir-se en conquistadors i colonitzar-nos. Tu què creus sobre això? Tu què n'opines? No, jo vaig sentir, és veritat. No m'ho crec. Stephen Hawking va estudiar a la mateixa universitat que Pablo Casado. Vale, doncs... És un tremendista. Sí. Sí, una mica com tots, però sí, molt bé, estic d'acord amb la teva resposta. Doncs, seguim. Existeix el monstre del llac Ness? No, però m'agradaria. Jo crec que a tots ens agradaria que existís, Sí. no? Doncs sí, correcte, és fals. La majoria de científics afirmen que les proves aportades fins al moment no proven l'existència del monstre del llac Ness. Llàstima, perquè jo crec que seria divertit, no? I tant. De fet, para los amigos del paranormal, el 2014 Apple, el Google Maps de Apple Sí. va fer una Sí. foto al llac Ness i sortia algo raro, que no es Ah. pot dir que és, Doncs realment potser Però- existeix. ojalà. Bé, doncs, és cert que moltes naus desapareixen al Triangle de les Bermudes? Sí. Sí? Doncs és fals. Sap greu. Es veu que al triangle només hi té lloc la declinació magnètica, un fenomen que pot desviar les brúixoles uns 20 graus, però no hauria d'haver cap problema per als viatjants, o sigui que en principi podem anar per allà i no hi haurà cap problema, com a molt la brúixola te la canviarà, però poc més, I per últim, creus que els humans som extraterrestres que han acabat al planeta Terra? Uau, això és profund, No. Bé, doncs, segons diuen els científics, és cert, Au, va. perquè... Explico. Perquè l'energia que va alliberar el Big Bang es va convertir en la matèria que després formarien planetes i galàxies. La vida ve dels àtoms més petits d'aquella explosió i per això els humans estem fets literalment de pols d'estrelles. Ah, clar. Així que és molt maco, no? Bé, doncs, jo crec que t'has guanyat l'obsequi. Sí? Ja només per Jo crec que no, però és igual, li donem igualment perquè se'l mereix. Se'l Tu queda mereix. bé, Gerard, tu queda bé. Sí, se'l mereix. I aquí, Mira que li dic a l'Emma que no torni Òbviament. les coses. Aquí tens unes antenes de Home, però marcià. traieu el plastiquet, sisplau. Sí, el regalet encara amb el Mira, plastiquet als xinos. És que és perquè no es caigui la purpurina. Aquí ens agrada molt la purpurina. Sí, és la segona vegada que utilitzem la Bé, doncs sí, purpurina. unes antenes. Estupendo. Perquè així pogués fer de Quan em tregui els persiana cascos i- em poso les... Que maco. Després farem una foto i la penjarem a les Esperem que xarxes. t'hagi agradat i esperem que hagis estat a gust amb nosaltres. I tant que sí. I moltíssimes gràcies per venir. I ara? I esperem veure't aviat. I Això, que vagi el tot- 12, I tant, el el 12 12 et vindrem a Vindrem a veure, veure, això segur. I que vagi tot molt bé.